Hola a tothom i benvinguts al meu canal. Mira, Marta, desperta't. Suposo que estàs dormint molt a gust, però... Avui no és festa, ja que matinal. Suspendre filo no és el teu plan. Ja estàs com sempre apresentar-te. Vinga, matina, són les 7:15. Avui em cal donar la meva opinió de La Illa de les Tentacions. He de dir que no vaig veure la quinta edició, però sí que m'he vist la quarta i la tercera. La quinta, quan vaig anar a veure-la, ja anaven com per el quart capítol i vaig dir, ja passo. Entonces m'he passat a la sexta, que m'he enterat de que començava aquesta setmana i ahir em vaig veure el primer capítol. No vinc a parlar del que és la temporada, sinó vinc a parlar del sistema en si, en plan, el programa en si. Per què? Perquè jo no li veig cap sentit, però cap sentit. O sigui, primera, jo penso que els cels sempre van a existir, doncs perquè tu pots estimar molt a una persona i ser molt feliç amb ella i veure que si està amb una altra persona i és feliç també estàs content, però clarament si a tu t'agrada una persona i té parella, tu vas a tindre cels, encara que siguin cels de dir, bueno, per lo menos està feliç, però tu també penses, buah, però m'agradaria que fora amb mi. I vull que això no són cels, però no roïns de vaig a matar l'altra persona perquè jo estaré en ell. Llavors jo pense que és que això de dir, no, anem a la Illa de les Tentacions per veure que tu no tens cels. Bro, els cels sempre van estar. O sigui, si no és així, seran perquè, buah, és que tu ara has aconseguit aquest treball i jo tinc un treball de merda. Buah, és que tu ara saps córrer 10 quilòmetres i jo correc un i ja estic morta. O sigui, sempre van haver cels. Si no és per una cosa, va ser per una altra. Encara que siguin una botgeria, van haver cels. Tot això estic parlant de cels, en valencià són gels, però me la pela bastant perquè ho odio aquesta paraula. Ara vull parlar un poc del tema estètica. O sigui, per què en el programa de La Illa de les Tentacions sempre porten a dones aixina, totes en un cuerpazo, totes en tacons, totes vestides en vestits. No ho entenc. Tots els homes en tableta, tots els homes també aixina, tots els homes guapos. Per què? Com pot ser que no n'hi hagi ni una tia que vaig en xandall? Puto gos, tio. Ni de les tentadores ni de les altres paves. O sigui, no sé, jo vaig per Borriana i la gent no sol anar en un vestit i en tacons. És com molt fals, en plan, mundo ideal, no? La típica Barbie, mira, com en el programa aquest, la típica Barbie i el típic rei, en plan, què? No sé, no ho entenc. Després parlarem del fet de com s'enamoren tan ràpid. Perquè a mi no me passa. A mi me pot molar una persona i dir, buah, és guapa, me mola, tal. Vaig a matar el puto gos, tio, en sèrio. Que ràbia. És que no puc gravar ni un moment. Lo pitjor és que és un gos aixina de xicotet i lladra més, tio, que uno aixina de gran. Bueno. La qüestió, com s'enamoren tan ràpid? Com pot ser que en 3 hores ja estiguen super mega enamorats? En plan, perquè si no tens parella i no sé, portes 2 anys que és que no te donen, pues jo comprenc que vulguis liar-te a una pava o el que tu vulguis. Però tenim parella, sabem que esteu superbé pensant en el vostre futur en tal, com pot ser que en menys de 3 hores ja tots s'enamora d'una altra? O sigui, això vol dir que tant no s'estimaven. Digo jo. Perquè jo, si estime molt algú, no sé, no me'n vaig a una altra persona. O per exemple, quan estan en la piscina, o quan estan xerrant, o quan tenen la primera cita, bro, jo, encara que me porten molt ben tu, la primera setmana no vaig estar ahí, abrazo, no sé què, és que no li doné un bes ni a ma mare, pobreta, tio. I allí se coneixen de 2 hores i se passen el dia que sí, abracito, ara me puig damunt de tu, ara fes una flexió en mi damunt. No ho entenc. De veritat que jo no ho entenc. O sigui, no sé si és que li falta molta estima, o sigui, que la seva parella no li dona suficient estima i per això quan li donen un pelín ja se cogen, o què? Però és que no ho entenc, de veritat que no ho entenc. Després l'altra cosa que no pille és els comentaris, bro. En plan, com se tratin tan mal? Vull dir, tu pots veure com el teu nòvio li fica la cosa esta, el collar a una tia, però és que no han fet res, en plan,
no li parles mal, tio, no ha fet res. O sigui, tu vas al programa per això, tu ja saps que això va passar perquè ha passat en totes les edicions, que han de posar-li el collar a una altra tia. No pots estar tan loca de... no sé, en plan, tots sabem que les tentadores van a tope, que solten unes frases que, vamos, jo me mofe, perquè quan fan la presentació i fan ahí, jo soy la más guapa del mundo, i dic, madre mía, tu. En plan, jo ahí ho flipe, ¿vale? Però tu has de confiar un poc en la teva parella, digo jo, no? Si portes 1 o 2 anys en ell, cosa que tampoc me vull clavar molt en el tema, però que jo, portant un any en una persona, no sé, clarament penses un poc en el futur, però no penses en que te vas a casar ja, saps? I menys gent que n'hi ha que té 22 anys, en plan, què cojones? No sé, digo jo. Portes un any i te'n vas a la illa de les tentacions. Tu lo que vols és fama, tio. O sigui, tu la teva relació te la pela. De fet, no sé qui ho va dir, que anaven perquè així després podrien anar de viatge si se veurien més. O sigui... Bueno, la cosa, no sé ni què estava dient. Bueno, sí, que tu al final, en plan, saps que van a això, a ficar el collar i tal, pues, tio, no te pots sentar tan mal. És que ja saps que elles van a ser així, van a ser impotents. Bro, pues no caigues en esa mentida, en plan... No caigues en tu també insultar i tal. Si tu estimes a la teva parella, saps que no va fer res. Però pot tindre una amiga, no? O sigui, ja sabeu que va tenir que tindre una cita. Doncs, no sé. Si aneu a tentar-vos, digo jo que té que ser en alguna que li detente, no? No va ser en una que no li mole nada. I ara una altra temita que me deixa un poc per els núvols. Tot això estic mega refredada, estic un poc que pareix que vaig a drogadeta, però bueno, tutto bene. Quan fan les hogueres, en plan, és que no sé com explicar-ho, perquè no vaig a dir els foguerets, saps? Però bueno, m'enteneu. Les mostren les imatges del que han fet les seus parelles. Com pot ser que per donar-se un abraç ja se fiquen a plorar? Per fer-li aixina se fiquen a plorar. Per tirar-se a l'aigua se fiquen a plorar. I ya no quiero nada contigo, ya te dejo, olvídate de mí, no sé qué, es que me has fallado. ¿Perdón? O sigui, entonces no pot fer res? En plan, no pot ni estar a mig metro d'una pava. És que jo ho flipe. Els tios en això sí que són un poc més com, bueno, pues estan jugant, tal, estan... Però és que és lo lògic, o sigui, tu pots tindre amics, no? Pues tu pots tindre amics, pots tindre amigues i pots tindre de tot, tio. O vol dir que si jo tinc parella i és tio, jo no puc tindre amics tios. És que me deixa loca. En plan, el tema de la isla de les tentaciones me deixa molt, molt loca. Perquè, no sé, jo comprenc que n'hi ha gent possessiva, però tanto, en plan, és un nivell un poc elevat. I després també, això no puc no comentar-ho, i és la veu de les ties. En plan, són totes com super mega pijes, lo més pijo que veuràs en el teu barri, i després, si no són pijes, van de que se vestixen de pijes, però per dins són unes barriobajeres, chonis a tope. Per què no porten a ningú normal, tio? O sigui, supose que no portaran a ningú normal perquè la gent normal no tenim pensat anar allí, ¿vale? Però, no sé, tio, dic jo que n'hi haurà algun poquet més decent, no? No sé, quan van portar a Lara i Hugo, seria Lara, no sé, bueno, quan van portar a la nòvia de Hugo i a Hugo, ells eren adorables, tio, en plan, te donaven ganes de creure en la vida. I encara així van veure ahí plorar i tal, però ell sempre diria lo mateix, estoy feliz porque veo que se lo pasa bien, me gusta porque se le ve disfrutar, tal, és que és això, en plan. Al final vas a estar molt de temps en unes persones i el que tu tens que veure és que disfruten. Que després ella o ell se puga dur molt bé i això digues, joder, igual li agraden més que jo. Te ho pots plantejar, sí, però al final, no sé, si saben controlar i saben que li moles tu, no va fer res més allà. Entonces, no sé, yo lo flipo bastante. Sí que me molaria anar fent vídeos de com va passant tot, perquè estic segura que van a sortir moltes coses de les que podrem treure molt d'humor,
i coses segur que ens fan comentar perquè, vamos, passen barbaritats ahí. I no res, que aniré fent videitos. He estat uns dies quieta, ja faré un vídeo també explicant tot. I nada, que us estime moltíssim, sisters. Recordeu que estic en l'X3 i em podeu votar. I també ara mateix en les 3:10, que també em podeu votar, encara que crec que queden 3 dies, però bueno. Que tingueu molt bona setmana, el que queda, i que no us refredeu tant com jo, per favor. Us estime.